cap de setmana de debat i taules rodones al voltant d'internet i la xarxa social han estat les segones jornades de la Penedesfera. Què tal? Comencem una nova setmana des d'aquí, des de la televisió local del Vendrell, i ho fem traslladant-nos a la Vila Casals, on divendres i dissabte s'hi han reunit tot de persones interessades en el món de les webs anomenades 2.0, que ve a ser les que permeten una interacció entre tots els que en formen part. Per tant, s'ha parlat del Facebook, del Twitter, dels videoblogs i de com estan modificant molts àmbits del nostre voltant. Les jornades les inaugurava divendres el president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach. Persones de renom de diferents àmbits han format part de les segones jornades de la Penedesfera. Les primeres jornades d'aquesta entitat es feien l'any passat a Gelida i aquesta segona edició ha tingut lloc al Vendrell, a Vila Casals, on el certamen s'ha consolidat i ha assolit un nivell important. El programa l'han configurat 6 taules rodones i un taller de videoblogs. Els temes que s'hi han tractat han estat les noves eines de comunicació aplicades a la política, el present i el futur dels mitjans de comunicació, com combatre la crisi amb la xarxa, la difusió pels músics i els nous reptes del món del vi i el cava a través d'internet. L'objectiu és que les idees i opinions i propostes dels bolclaires del Penedès siguin cada vegada més visibles, no? I això es fa amb el portal penedesfera.cat. Ara bé, també el que volem és que tothom, la ciutadania en general, perquè això és una entitat sense ànim de lucre i totalment col·laborativa, és que tothom pugui conèixer les possibilitats que té la xarxa per expressar-se i que cada vegada més hi practiqui i estigui més connectada.